Al poble de Vilaverda, envoltat de boscos, rius i molta natura, era la casa de milers d'animals i famílies. Per desgràcia, els temps van canviar i una sequera greu va atacar el poble de Vilaverda, deixant els camps secs i els rius reduïts. Les famílies estaven molt preocupades i tristes, però acceptaren que seria cosa del canvi climàtic que colpejava el món. Aquesta sequera va fer que moriren alguns animals. Encara que les famílies no eren plenament conscients, l'ecosistema del poble estava en greu perill. Aleshores, un grup de xiquets, després de veure els animals malalts de les seues pròpies granges o els peixos morts a la vora del riu, decidiren que havien de fer alguna cosa per detenir aquella situació, la qual havia plegat al poble. Varen crear el grup Guardians de l'Entorn, ja que veien que els seus pares no feien res. Pretenien educar, inspirar i actuar per cuidar la salut del planeta, però en especial del seu poble. Decidiren que havien de fer alguna cosa per detenir aquella situació, la qual havia apagat al poble. Varen crear el grup Guardians de l'Entorn, ja que veien que els seus pares no feien res. Pretenien educar, inspirar i actuar per cuidar la salut del planeta, però en especial del seu poble. Volien salvar-lo, costara el que es costara. Organitzaren tallers educatius a l'escola sobre l'ús responsable de l'aigua i la importància de la conservació dels recursos naturals. Després d'un temps posant-los en pràctica, es van adonar que els canvis eren molt lents i a aquest ritme no podrien salvar Vilaverda. Les situacions greus seguien presents a pesar de la seva dedicació. Es van adonar que un problema tan sobtat havia de venir d'algun fet específic. El canvi climàtic no podia actuar tan ràpid, així que els guardians de l'entorn es posaren a investigar en profunditat. Després de dies o inclús setmanes d'investigació, es van trobar amb una gran fàbrica a la part alta del riu. Quan es van arrimar, aquesta produïa tant de fum que no es deixava respirar. Van veure que tots els residus que produïa la fàbrica anaven a parar al riu que travessava Vilaverda. Els xiquets s'organitzaren per recollir mostres d'aigua, explorant la contaminació en l'institut del poble per demostrar que el grau de contaminació del riu era molt elevat i era el motiu per el qual Vilaverda estava en aquesta situació. Varen denunciar la fàbrica a les autoritats locals i a la comunitat en general amb l'esperança de que la tancaren. Impulsaren l'ús de transports públics i bicicletes per reduir la contaminació de l'aigua. Amb el temps, la seva dedicació i compromís va començar a obtenir un canvi. Els camps ja estaven bé i a les granges la situació ja era feliç. Les famílies i els governants del poble s'adonaren d'aquest. La comunitat es va unir al moviment, organitzant jornades de netejar el riu i plantant arbres per millorar la qualitat de l'aire. Després de molt d'esforç, protesta i denúncia, es va tancar per fi la fàbrica tan dolenta per al poble. Els guardians de l'entorn es van convertir en un exemple inspirador, no només per a Vilaverda, sinó també per a altres comunitats llunyanes. Al final, la història dels guardians de l'entorn no només mostren com els nens poden enfrontar-se a grans reptes. Hi ha que escoltar seriosament les seues suggerències perquè no sempre són irrellevants ni coses de xiquets, sinó també un recordatori de la importància de la unió i l'acció col·lectiva en la lluita per un planeta més verd i saludable per a tots.